quan es parla de vulnerabilitat, ja he dit al començament que la meva època era la línia, ara és la franja, la zona o un desert, sembla que hi ha molta gent aquí dintre. Tot això s'ha fet gràcies a les xarxes socials. Bàsicament, la convocatòria ha funcionat gràcies a les xarxes socials. Però la gent quan baixa les escales de casa seva pot ser que no coneixi els temes. Aleshores, quina influència en positiu o en negatiu en relació a l'aïllament o a la socialització poden tindre les tecnologies de la informació i comunicació? Molt bona pregunta, la veritat. Sí, a vegades són moltes coses que estan vinculats a milers de persones fascinaments virtuals com emocionar-li. Però a vegades aquí hi hauria de buscar una preferència del gust a buscar més a vegades dir normalment o no he trobat mai. I per això no parles. No obstant, el que és important no és aquest procés de relació, sinó que el procés de la gestió de la identitat. És més fàcil mostrar-se proactius que enemics en relacions de les xarxes simples com a perquè pots fer des de casa sense trencar de vegades, sense una parla amb alguns detalls, aquestes coses així. Però més a part, és que hem de tenir present com no és